Des del punt de vista d'accidentalitat, els radars sempre s'instal·len per motius d'accidents i per motius de situacions viàries intenses. Com a Servei Català de Trànsit, el que fem és, un cop que se'ns indiquen els llocs on la sinistralitat és alta i on hem de col·locar aquest tipus de dispositius, realitzem visites a carretera i a partir d'aquí es determinen els punts, es fa un estudi de seguretat i s'instal·len. Aquests radars van instal·lats sobre un remolc i aquest remolc el podem moure amb una furgoneta durant tot el territori de Catalunya. La diferència tecnològica que tenen aquests carros que van instal·lats sobre remolc és que la tecnologia de detecció que fan servir és làser, no és Doppler. L'avantatge tecnològic que té és que el làser, si en aquell punt en el que comença a fer el tracking i comença a decidir si la velocitat és excessiva o no, veu que hi ha una obstrucció, que diem nosaltres, el que fa és esperar durant aquests 70 metres fins veure que té una visual completa de la matrícula. Actualment el Servei Català de Trànsit disposa de 10 unitats de carros radar que s'han adquirit en 2 compres successives. La política per anar adquirint més carros radar es basa sempre en l'anàlisi de resultats i en veure si l'accidentalitat va baixant en funció de l'adquisició d'aquests dispositius. En dades de 2025, els 4 carros radars que hem tingut funcionant en carretera han controlat aproximadament 11 milions i mig de vehicles durant tot l'any i aproximadament, en nombres generals, es pot dir que l'augment de velocitat o l'excés de velocitat s'ha produït aproximadament en un 4,5% dels vehicles controlats. Altres països, com França i Alemanya, sabem que tenen aquest dispositiu i també l'estan fent servir des de fa bastant temps.